El més important és que tinguis ben clar que això no és per mi. I per qui és? Per la crisi. És pels números. Per mi no és per ella i per ells. Ella? Els números. Per la crisi. Són ells els que empenyen. I després de valorar-ho molt, de resistir-m'hi, de suportar els seus embats, finalment he arribat a una conclusió. Un sou. Sobre un sou. El d'ells. El d'ella. El d'un de nosaltres. El que sí que et puc oferir són unes condicions que entre tu i jo són un autèntic regal. Andreu, no em despatxis. I ella les ha acceptat? Em vols fer fora, sí o no? Tan sols faig una ronda amb cada un de vosaltres per veure si algú accepta aquestes immillorables condicions. No, no el vull. Deixa't estar de condicions immillorables. Aquesta decisió la prens tu, i només tu. Però jo no seguiré el teu joc. La mare que els...